Nosaltres funcionem a través d'una carta fundacional, perquè aquesta carta fundacional és la mateixa per tota Europa. Llavors, les funcions del Banc dels Aliments estan molt definides i molt clares, que són lluitar contra el malbaratament i la pobresa. Llavors, per tant, ens concentrem molt en que les empreses no llencin rere menjar i això repartir-ho a les entitats. Sortint d'aquesta òrbita, per dir-ho d'alguna forma, no fem cap altre tipus d'activitat. El Banc dels Aliments es basa en el que en diem la primacia de la gratuïtat, que és que tot el que entra de menjar és gratuït, tot el que repartim de menjar és gratuït i tota la gestió del Banc dels Aliments és gratuïta també, el que vol dir que ha de funcionar amb voluntariat. Tot i que aquí hi ha un petit grupet de persones, unes 5 persones que són assalariades, però la resta de les 70 persones que estem al Banc dels Aliments de Barcelona són voluntaris, sí. Actuem a tots nivells de la cadena de distribució, des del fabricant fins al supermercat de barri. Llavors, evidentment, on hi ha més gruix d'excedent és el productor, sempre és a la fàbrica, però sí que estem en tota la cadena de distribució. Ens movem bàsicament amb 8 col·lectius, són col·lectius per marcar unes categories. Els 2 més grans són les persones que viuen soles i les famílies. Les persones que viuen soles solen ser vídues que cobren una pensió molt baixa, i famílies, el que en diem famílies, són grups familiars que últimament, sobretot, s'han quedat un de la família o els dos sense cap tipus de feina, i llavors han d'acudir al Banc dels Aliments. Això seria possiblement una tercera part del perfil de les persones que distribuïm menjar, i llavors una altra tercera part seria immigració, que està aquí a Catalunya. La resta quedaria dividit entre infants, malalts, transeünts, diferents tipologies. Nosaltres hem notat, sobretot ara aquest any, a principis d'any, quan hem fet el nou cens de persones que hem d'oferir menjar, que hem incrementat un 25% la demanda. Llavors ens trobem que l'any passat tancàvem cap al voltant de les 57.000 persones aproximadament, i aquest any ens estem movent cap a les 70 llargues. Encara no tenim tancades totes les dades, però estem parlant d'un 25% d'increment. En principi estan aguantant les donacions les empreses, però realment estan passant un molt mal moment elles també. El consum ha baixat molt, per tant els ha baixat molt la producció, i el que sí estem notant és que, tot i que mantenen el nivell d'entrada d'aliments, que no és suficient perquè hem incrementat molt, aquest manteniment d'entrada molts cops s'està fent amb producte que no és excedentari. Vull dir que realment les empreses s'estan portant molt bé en la situació en la que ens trobem. En client i consumidor, el Banc dels Aliments és difícil. El que muntem de tant en tant són campanyes de recol·lecta d'aliments. De moment, amb la situació aquesta de crisi que estem fent és molt conscienciar encara més a les empreses. Tot i que ja ho estan molt, com et deia, però realment el que estem anant és molt en línia amb les empreses. No tenim de moment cap acció prevista així a nivell més de consumidor. El que sí diríem al consumidor és que si vol col·laborar amb el Banc dels Aliments, que se'n vagi a l'entitat benèfica que tingui més a prop de casa seva, i segur que pertany a la xarxa del Banc dels Aliments.